Hola, avui farem un dictat, vale? Dictarem dues frases, d'acord? Us diré la primera paraula per paraula, a poc, després la diré sencera, com quan fem la classe, i després ja farem la segona. Vinga, anem per la primera. La Paula es posa al banyador. La Paula es posa al banyador. Ara anem per la segona frase. És una pinya amb molts pinyons. És una pinya amb molts pinyons. Molt bé, doncs ja està.